Calleu! La reina de cors. Trobaràs un noi molt ben plantat, segurament abans de 24 hores. Sí? Això és fantàstic, Ginger. Quina ràbia! Tindràs nòvio abans que jo, n'hi ha per llogar i cadires. No ho puc suportar! Vinga, ara empaca'm més, sisplau. Anava jo abans. No, jo. Jo era en primera. Que no. Digue'm quan trobaràs. Aviat tindré xicot. Me n'alegro molt per tu. Voleu un colló? Davant. Ràbia! Sí, nen. No correu. Amb aquestes cartes no s'hi pot treballar. Tan enganxoses com una mala cosa. Ai, mare! La Ginger s'enamora. A veure, Ginger. Que et vagi bé l'examen d'anglès de demà. Adéu. Ginger! Quan coneguis aquell noi tan ben plantat, fes-m'ho saber. Perdona, oi que ets la Ginger Inokuma? I tu qui ets? Un moment, encara no m'he presentat? Em dic Matsuda. No te'n recordes de mi? Sóc del diari Tot l'Esport. Oh, vaja, ets tu. Sí, jo vaig fer la foto de la clau amb què vas deixar aquells nois fora de combat. Em vas salvar d'una trepa molt mala idea. Sempre t'ho agrairé. Si no m'arribes a ajudar, em maten, saps? He pogut esbrinar moltes coses de tu. No sé pas què t'empatolles, noi. Va, dona, va, no dissimulis amb mi. Oh, Tinc un examen d'anglès, he d'estudiar, no em distreguis. encara que no ho vulguis reconèixer, en tinc proves que ho demostren. T'he vist en acció. Deus haver après judo amb els Ichiran Jigoro Inokuma des de petita, per això ets tan bona. A veure, false charge vol dir acusar sense fonament. Escolta, per què no et dediques a la competició de judo? Ets prou forta i tens una tècnica perfecta. No amaguis les teves aptituds. No ho entenc, la gent té dret a veure. Em posaré a bramar, si no te'n vas cridaré. Sisplau, explica'm-ho. En aquests moments la meva vida i la meva carrera professional depenen de tu. Deixa'm tranquil·la. És horrorós la Shimizu, la pifiada de mig a mig. No la molestis més, paparra. Ja n'hi ha prou, pesat. Deixa-la estar. Només busco informació. No tens cap dret a ficar-te en la seva vida privada, sents? Fora de l'autobús! Aquest paio ja no t'empiparà més. Gràcies. És increïble. La Shimizu ho ha endevinat. Caram, qui deu ser aquest noi? És ben forçut. Moltes gràcies per haver-me ajudat. No es mereixen. És el que havia de fer i estàs més tranquil·la. Sí. Ai, mare, és la primera vegada que vaig a fer un cafè amb un noi. Cambrer, voldria un tall de pastís. Porti'm el d'aquell tan bo de maduixes. I també un te, sisplau. De seguida, senyor. Aquell paio era d'un diari sensacionalista, oi? Com? Perdona, ara jo també estic envaint la teva vida privada. És que ets una noia molt bonica, saps? Qui, jo? Va, no m'ho crec, m'ho dius per compliment, oi? No, és cert, crec que ets especial. Tens una mena d'atracció que no pot passar desapercebuda a ningú. De debò? Segur? I tant, crec que ets molt bonica. He conegut moltes noies, però cap com tu, els teus ulls m'han encisat. No m'havien dit mai una cosa semblant. Soc bonica! Tinc una atracció especial. Quines coses més maques que diu. Ja he arribat! Hola, Momassa. Què et passa? Per què crides? Sisplau, Ginger, salva'm, per caritat! Aquest home no aguanta res. Només és una petita hèrnia sense importància. No siguis tan aprensiu, home. Estàs massa espantat. Ah!
fas aquí badant. Comença a entrenar-te. Ves al dojo i espera'm. D'acord. Potser m'he excedit una mica. Glòria! Vinga, Ginger, una neta meva no pot ser tan lenta. Si abaixes la guàrdia un sol moment pot ser fatal. Pot significar la mort. Però, avi, jo crec que... Res de pros! A callar! T'has enamorat? No em pots enganyar. Doncs si et sobra tant de temps per omplir-te el cap amb aquest noi, vol dir que no practiques prou. La pràctica t'ho donarà tot. La medalla d'or, el Premi Nacional d'Honor i fins i tot un home. Que m'ho donarà tot? No entenc com pots parlar d'aquesta manera. L'amor no es pot comparar amb les medalles. És un sentiment natural interior. No és cap objecte. Vaja, veig que tens moltes ganes de discutir. En el fons t'entenc, però això no vol dir que tinguis tota la raó. Conèixer la Kaneko a l'època de l'intent de cop d'estat dels anys 30. En els meus temps, els xicons no eren covards com avui en dia. Eren forts, valents i coratjosos. Existia l'amor veritable, no com ara que tot són paraules buides. Ja ho sé, no cal que continuïs. M'ho has dit 50.000 vegades. Des de petit vaig somiar ser el número 1 del judo. El número 1. Ja ho recordo, va, comencem l'entrenament? Va ser amor a primera vista. Des del primer moment em vaig enamorar. Com ho pots? De seguida. Com m'agradaria tornar-lo a veure. Casa Matsuri, sóc la Yuri. No et trobo mai. La pròxima vegada que ens veiem et pessigaré. Hola, sóc la Kina. Com anem? He reservat habitació a l'hotel. Truca'm. Em moro de ganes de veure't. Truca'm, sisplau. Sóc la Mariko. Si no em truques em buscaré un altre home. No, era una broma, eh? Ai, no t'ho creguis, de debò. Sóc la Minako. Què et passa? Ja no t'agrado? Si no em telefones avui mateix em moriré. Sóc la Shizuka. L'última vegada va ser meravellosa. Espero tenir notícies teves ben aviat. La nit de la ciutat et fa sentir molt sol. Com està avui, Sayaka? Creu que té possibilitats de guanyar el campionat? Sisplau, faci una declaració pels nostres lectors. Per un punt complet. Penso guanyar totes les competicions per un punt complet. Totes. No ho puc creure. No he conegut mai ningú amb tants fums. Ei, Ginger, està a punt de començar. Què dius? No has llegit el diari. La Sayaka Onami farà avui el seu debut com a lluitadora de judo. Ah, sí? L'has de veure. És la teva adversària. N'hauries d'estar contenta. Tant se me'n dona, no m'interessa gens ni mica. Ja sé què et passa. Et fa enveja que debuti abans que tu. T'equivoques, no em fa ni fred ni calor. Ha estat una gran sorpresa per tot el món de l'esport que la Sayaka Onami participi en aquesta competició. No calla mai. És un artista del món de l'esport
i avui farà el seu debut com a judoka. És l'esportista més polifacètica del Japó, no sols del moment, sinó de tots els temps. El judo, un dels esports més Sempre estimats vol del cridar nostre país, l'atenció. s'enriquirà sens dubte En amb la canvi, seva tu em fas un participació. gramàs amb tanta discreció. No ho puc entendre. Abans de començar, uns minuts de publicitat. El grup Onami fa grans progressos. El grup Onami és l'empresa punta del segle XX. Ah, no hi ha dret. Això ja és començar amb avantatge. La primera adversària de la Sayaka Onami és la Naoko Nagasaki, la guanyadora de tots els combats dels darrers anys. No m'he posat pas a practicar judo per aquesta noia. Endavant! Per ja! Algun dia guanyaré la Ginger. Avi, ja m'he decidit. Faré un bistec stroganoff. Mans a l'obra. On vols anar ara, Ginger? A la cuina. Què hi vas a fer? Atenció! Un punt complet! La Sayaka Onami acaba de vèncer la campiona de l'any passat! Ja has vist el resultat del meu dur entrenament, Ginger Inokuma. Tokunaga! Vull canviar-me el vestit de judo. El que porto està massa arrugat. De seguida. A veure, primer prepararé els ingredients. Adobar la carn amb pebre, cebes, crema i xampinyons. Una noia ha de ser una bona cuinera. Crec que ets una noia molt bonica, Ginger. Els teus ulls m'han encisat. Molt bé! Prepararé un sopar sensacional. No us agafeu els vestits! Toma aquesta! Apa! La Sayaka Onami acaba de tirar per terra la seva contrincant. Ha estat fantàstic, genial, digne de veure. Què t'ha semblat, Ginger Inokuma? Segur que no t'ho esperaves. Tokunaga! Estic molt suada. Vull posar-me un vestit de judo nou ara mateix. Sí. Si m'enveges, fes-te veure, Ginger Inokuma! Tònia! Un punt! Visca! Bravo! Ha guanyat! La Sayaka Onami ha guanyat en la categoria inferior a 40 quilos per un punt complet. Cada dia és més forta i perfecciona més la seva tècnica. Deu haver trobat un bon entrenador. Segur que aquest bistec stroganoff em quedarà boníssim. M'agradaria molt que ell el tastés. Quina llàstima. No li vaig preguntar com es deia. Tothom vol parlar amb la Sayaka. La nova campiona d'aquest any ha tingut la gran amabilitat d'accedir a dedicar unes paraules als nostres espectadors. Felicitats, Sayaka. Expliqui'ns què sent. Què opina sobre els combats? El campionat no té cap sentit per mi. Vaja, vol dir que ja té la sensació d'haver arribat al cim del judo, tot i que, com diu, acaba de començar a practicar aquest esport. No voldríem que es retirés. A tothom li sabria molt de greu. No ho voldria fer, però aquests campionats no tenen cap emoció per mi. Jo busco una altra cosa en l'esport. Per què no tenen cap emoció per vostè? Doncs perquè encara no he pogut lluitar amb la meva autèntica rival. No ho entenc. Si ha guanyat la campiona de l'any passat, la millor del Japó fins ara, la Kaoru Yamada, qui troba a faltar? I tant és! Doni'm el micròfon, ara ho explicaré. Però què fa? Càmera número 1. La número 2 també, sisplau. Acosteu-vos. Això mateix. Enfoqueu-me amb un primer pla. Què me'n dius, Ginger? He guanyat sense cap esforç. Et fa ràbia? Em sembla que ja t'ha començat a pujar la mosca al nas. Justament aquesta és la meva única intenció. Si et fa ràbia, participa en el següent campionat. Jo no m'amago ni fujo. Només practico per lluitar amb tu. L'únic que desitjo és guanyar-te. No vull res més. Déu meu, ho has sentit? No m'ho puc creure. Què farà, Ginger? T'ha desafiat públicament. Però què s'ha pensat? Espero que no digui el meu cognom sense permís. Qui és la Ginger? Sisplau, digui'ns per què vol lluitar amb ella. De veritat, és tan bona? Vosaltres sou els periodistes, ho haureu de descobrir solets, d'acord? Perdoneu-me, me n'he d'anar. És fantàstica. Segur que deu tenir un bon entrenador.
Sí. Durant la competició hi havia un home molt a prop d'ella. Crec que l'acompanyava. Aquell tan elegant? Sí, és ell. És el que em va fer fora de l'autobús. L'he investigat. Es diu Shinosuke Kazamatsuri. És el seu entrenador. N'estic totalment convençut. La Sayaka se'ns escapa, correu! No podem deixar que marxi. Anem a entrevistar l'entrenador. De debò creus que és tan bo? No n'havia sentit mai a parlar. La seva tècnica és la millor que hi ha actualment. Encara que no hagi guanyat mai cap competició. No n'ha guanyat mai cap. Però com pot ser, això? Què et sembla? T'agrada, avi? Oh, seria millor que t'entrenessis en lloc de perdre el temps fent arrossos guidon amb No és carn. arròs guidon, és un bistec stroganoff. Que t'has tornat boja. No, el trobes bo? El teu rival ha trobat un gran entrenador i ha guanyat. No hauries de cuinar tant, és perdre el temps. Si no t'agrada, no cal que te'l mengis. Va, dona'm-el. Espera't, que encara no he acabat, dona. Doncs mira, no l'havia fet per tu. Què? L'entrenador també se n'ha anat? No, segur que encara és aquí. Mare meva, les entrevistes em posen malalt. És horrorós, no ho puc suportar. De debò? Tan nerviós és? Sí, quan és davant de la gent canvia completament. Per això és tan fluix a les competicions i no guanya mai. Costa de creure. Doncs ja ho veus, ha fugit ben espantat. No ho hauria dit mai. Ferralla! Aquest trofeu és ferralla! No el vull ni veure, em fa fàstic! Tokunaga, neteja-ho tot. Quina llàstima. Aquest trofeu era preciós. No tenia cap valor. No puc suportar que em donin un trofeu sense haver guanyat la Ginger Inokuma. Per què estàs tan enfadada, Sayaka? Si t'obsessiones tant amb la Ginger Inokuma, perdràs la concentració i el teu rendiment baixarà. Amb mi, l'entrenador, has guanyat el campionat nacional, tot i que fa poquíssim que has començat a practicar el judo. No sé pas què més vols, noia. No ho entens! Tu no coneixes la Ginger Inokuma. Té un nivell altíssim. Vull lluitar contra ella, costi el que costi. És l'únic que m'interessa. M'has dit que només l'has vista lluitar 2 vegades. No pots tenir gaires elements de judici. Per què estàs tan segura que és tan bona i tan perfecta? Ho intueixo. M'atrau la seva força. Som iguals, ho sé. La vaig ajudar a treure's de sobre un periodista impertinent. Era la meva obligació. Després vam anar a prendre un cafè perquè es calmés una mica. Estic convençut que és això el que et molesta, encara que no ho diguis, oi que sí? T'equivoques. Per què m'ha de molestar? Al cap i a la fi no és res de la meva incumbència. No ho sé, et veig una mica estranya. Juraria que estàs gelosa, que no t'ha agradat gens ni mica que la conegués. D'on ho has tret, això? No és veritat. Tokunaga, digue-li on vius, sisplau. De seguida. Avui tampoc no he vist aquell noi a l'autobús. No vaig pensar demanar-li el nom ni el telèfon. Quina bestiesa. El meu avi només ha sabut ensenyar-me judo. No em sé comportar com cal en aquesta mena de situacions. Sí, tota la culpa la té l'avi. Ah! Perdona! No t'hi acostumis, és molt perillós, noia. Oh! Quina casualitat. No sabia com fer-m'ho per trobar la teva adreça. De debò? Doncs jo et volia dir si... Sí què? Digue'm-ho. Doncs si voldries venir a prendre un te a casa meva. L'altre dia em vas salvar d'aquell periodista, vas ser molt amable. I a sobre avui et tiro una llauna pel cap. Un moment. Encara no t'he dit com em dic. Sóc en Shinosuke Kazamatsuri. Kazamatsuri? Ja he arribat, jo visc aquí. Ah, una casa molt maca. Oh, Inokuma? Sí, em dic Inokuma. Sisplau, vols passar? Ginger, ja has arribat? És el meu avi. Com hi ha món. Si ella és la Ginger Inokuma... Avi, he portat un amic. Un amic? Aquest home deu ser el gran campió.
Sóc en Jigoro Inokuma. Molt de gust. Ja! Perdona, Ginger, acabo de recordar una cita. Ho sento molt, me n'haig d'anar. Què et sembla si ens trobem al restaurant on vam anar l'altre dia a fer el cafè? Aquest dissabte a les 3, et va bé? No te'n descuidis, vindràs? Kasamatsuri, on vas? Hola, adeu! Sí, em fa tot l'efecte que el conec. Au, vinga, avi, no comencis una altra vegada, sisplau. Acabo de conèixer el gran mestre Jigoro Inokuma. El seu llibre és fabulós. Em va emocionar d'una manera tan extraordinària que em va empènyer a practicar el judo immediatament. Encara guardo aquesta obra tan bona del millor judoka de tots els temps. El judo demana molta dedicació. He tingut l'honor de conèixer-lo i m'he posat molt nerviós. En canvi, la Sayaka Onami gairebé els ha desafiat tots dos. És increïble. Soc Hachidan.やわら、何をそんなに浮かれとるんじゃ。おじいちゃんのエッチ。お風呂覗くなんて最低。あら、証拠にもなくまた男と相引きでもする気じゃな。この辺でやわらにも柔道の厳しさというものを教えとかねばならんな。おじいちゃん、またなんか企んでんじゃないでしょうね。次回やわら。やわらを試合に出す作戦、これがわしのやり方じゃ。必ず見るのじゃぞ。